tot cas, el que tocarà serà fer la presentació del producte de la nostra comunitat del coneixement, no? La Patrícia ha hagut de sortir un moment i l'esperem que arribi. En tot cas, el que em diu el Jesús és que els llibres aquests que ha portat el Manel els posaran en aquesta taula d'aquí al costat on han fet l'esmorzar, per si algú té interès en fer-los una fotografia, per si després els vol llegir el que sigui, doncs estaran allà. Molt bé, ja tenim la Patrícia aquí. Molt bé, comencem aquesta, com que anem una mica apretats de temps, doncs començo en seguida. Ara tocaria això, el que us he dit abans, no? La presentació del producte que ha treballat aquesta comunitat del coneixement, l'educatiu, no? I abans de res, la part que em toca a mi és explicar-vos una mica com ha anat el treball d'aquesta comunitat del coneixement i explicar-vos també una mica de què va això de les comunitats del coneixement i de què va una mica el programa Compartim del Centre d'Estudis Jurídics, no? Portem ja quasi 3 hores de jornada, no? I tant a la presentació com a les ponències s'ha anat sentit el tema aquest de la comunitat de pràctiques, de la COP, no? I del programa Compartim de la gestió del coneixement del CEFGE. Alguns ja sabeu que de què va tot això, o bé ho heu deduït perquè ho heu pogut llegir en el díptic, no? I us heu pogut fer una petita idea de què va això, no? Però pot ser que hi hagi gent aquí a la sala que s'estigui preguntant de què va tot això, no? De què va tot això i una mica d'on han sortit aquests conceptes, no? Doncs abans de presentar-vos el producte de la comunitat aquesta de pràctiques educatives, us faig 5 cèntims una mica de què va la comunitat de pràctiques aquesta, no? En què consistim, no? Originàriament, una comunitat de pràctiques és un grup de professionals entusiastes de la seva feina i preocupats per la millora professional que voluntàriament i d'acord amb l'organització es reuneixen per millorar un aspecte professional que els preocupa, el que se'n diu un tòpic. El resultat d'aquest treball serà el que s'anomena producte, que és el que es presentarem ara. La comunitat sol estar coordinada per uns e-moderadors, un o uns, i en el nostre cas això ho ha assumit la claustra d'ASCA i per part de Justícia Juvenil la Bushra Haji. La comunitat també compta amb uns assessors externs o pot comptar que els mateixos membres trien i que l'organització contracta, i en aquest cas ha sigut la Patrícia, l'experta que ha sigut l'encarregada de passar una mica el que la comunitat havia treballat amb aquestes eines informàtiques de les que ara el Manel ens ha parlat, amb algunes d'aquestes eines, no? Les comunitats de pràctica solen tenir diferents nivells de participació i els seus membres van des dels participants ocasionals, que de tant en tant doncs, fan alguna petita aportació, doncs, a persones més compromeses i entusiastes, que són els que finalment acaben elaborant el producte final, no? Sovint aquestes comunitats les aportacions es vinculen a través d'alguna plataforma digital sense descartar que les necessàries trobades presencials, diguem, no? En relació al programa Compartim del Centre d'Estudis és l'estructura que des de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement del Centre d'Estudis del Departament de Justícia ha promogut les comunitats de pràctiques dins de les diferents àrees del Departament de Justícia. I ara, en el nostre cas, fa un pas més recolzant una comunitat de pràctiques transversal de professionals de diferents camps. És a dir, fins ara, pràcticament totes les comunitats eren exclusivament de treballadors d'alguna àrea o altra del Departament i aquesta ha sigut una excepció, diguem, una novetat des del moment en què hi ha hagut diferents administracions i diferents professionals de diferents àmbits que, motivats per un interès concret, com és aquest de com potenciar el bon ús de les tecnologies, ens hem reunit per elaborar aquest producte, diguem, no? Aquesta comunitat de pràctiques va ser una feliç iniciativa
que van tenir entre la claustra i la bússola, que van coincidir en una coordinació concreta i que van identificar que faltaven eines per treballar amb els joves determinats aspectes relacionats amb els valors i els comportaments de les xarxes socials, així com el desconeixement que hi havia en general de les enormes possibilitats, com s'ha vist, educatives que ofereixen les eines informàtiques. D'aquesta coincidència va sortir la idea de construir la comunitat de pràctiques, que va convidar d'altres professionals entusiastes del món educatiu en general, els treballs dels quals han portat a l'elaboració d'una infografia interactiva, que és una mica el que ara ens presentarà la Patrícia, no? Per l'elaboració d'aquest producte que tots aquí us presentem. En primer lloc, es van identificar quins eren els interessos, quins eren els temes que volíem treballar, els tòpics que volíem treballar, que volíem que els joves reflexionessin, per aprofitar al màxim les possibilitats d'aprenentatge de les xarxes i per fornir una consciència digital que ajudés els joves a identificar les bondats, com treure més suc d'aquestes eines i com identificar també els riscos i perills que hi podien haver. Els continguts que la comunitat de pràctiques va identificar i sobre els quals s'ha elaborat aquesta infografia que ara es presentarà són 6. Concretament, hi ha el concepte de salut digital, no? La idea seria no fer a les xarxes allò que no es faria al carrer, el tema de l'ètica digital, que és aquelles barreres a les quals no podem saltar-nos, encara que les xarxes ens ho posin fàcil, la paraulota aquesta que és procrastinar, que és el tema de dotar els joves d'habilitats, avui aquest dematí la Patrícia ens parlava de disciplina, no? Per no distreure's de l'objectiu d'aprenentatge quan es navega per la xarxa, que és molt fàcil doncs, distreure's. No? El tema del pensament crític, d'ajudar els joves a tenir un criteri per saber actuar responsablement diguem, la seva imatge a les xarxes, a l'hora de projectar la seva imatge a les xarxes. El tema del humanisme digital, que és fer descobrir als joves les possibilitats de solidaritat i de cooperació que ofereixen les xarxes. I el tema de l'obsolescència programada, tenir una consciència crítica en relació a aquest fenomen que hi ha. I sense res més, passo a presentar que la Patrícia ens presenti aquest producte. Molt bé. Bueno, això és un... A mi m'agrada dir-li recurs més que producte, perquè no, el tema del consumisme no ho porto prou bé. Llavors, això és un, bueno, un recurs que posem al vostre abast. D'alguna manera el Manel ens ha mostrat un ventall de possibilitats, plataformes, etc. Això doncs, està en la mateixa línia. I el que s'ha volgut és fer un recurs que per co-crear-lo, perquè ho hem fet un equip de persones, era important que primer fos gratuït. Tot el que s'ha fet amb aquesta infografia és amb versions, plataformes gratuïtes, que evidentment tenen una versió prou de pagament, però tot això vull que sapigueu que s'ha fet com a des de zero, un professional que té inquietud per crear tecnològicament i que pugui posar-se do it yourself. No? No cal tenir una competència digital superelevada, sinó que això s'ha fet, ja ho veureu, és una mica casolà, però perquè us motiveu per crear els vostres materials. ¿Vale? Us farem una, com que és un merament pràctic, us mostrarem, farem com un petit tour a la infografia, molt petit, però hem destacat els recursos més importants que podeu fer servir. Això s'ha creat per dos temes. Primer, perquè tingueu un recurs educatiu amb possibilitats d'aplicar, per fer intervencions, i segon, perquè teniu una mostra, un exemple de tot el que podeu arribar a fer, ¿vale? Amb pressupost zero i amb ganes mil. ¿Vale? Llavors, us hem de comentar també que està previst habilitar, oferir una formació per a aquells professionals que diguin doncs és que a mi m'ha interessat això i jo vull crear això en treball d'equip o jo per la meva banda. Hi ha idea o hi ha intenció de poder fer una formació. Tot i així, penseu que això s'ha creat amb diferents perfils d'usuari, usuaris iniciats, usuaris més avançats,
però no hi ha excuses. ¿Vale? Llavors, el Jordi ja ha mencionat els 6 tòpics als quals es fonamenta aquesta infografia. El tret identificatiu també és que això s'ha cocreat entre alumnat, és a dir, estudiants. Aquest dibuix mateix es va fer un petit concurs de dibuixeu un mòbil, que serà la presentació, serà la caràtula del nostre recurs. És a dir, quan els joves a instituts, a centres de tot tipus a nivell educatiu vegin això, això està fet per una adolescent. Vale? Llavors hi ha hagut una implicació, també el Jon després mostrarà la seva part creativa com a estudiant, ha format i forma part de l'equip, i en l'equip també estem els professionals, però sobretot és una metodologia de tu a tu, és una jerarquia més horitzontal de quines són les vostres necessitats, una mica com ha explicat el Manel, no? Que és quina demanda hi ha, quina motivació hi ha, doncs el professional d'alguna manera intenta sintonitzar amb això. Us presentarem 4 recursos que s'han creat. Aquí, de totes maneres, tindreu l'índex, l'hem titulat així, on teniu tota la informació recopilada dins de l'infografia, és a dir, és l'índex del recurs, tot el que tenim, els tòpics que treballem, fins i tot dins de cada tòpic, teniu els enllaços perquè podeu anar directament, perquè si dieu, ui, m'estic perdent aquí el recurs, aneu a l'índex, a mi m'interessa aquest tòpic, per exemple, ètica digital, vale? Entro i vaig directament. Després hi ha un apartat d'infobonus, que són els extras que hi ha al voltant de la infografia. Vale? Els tòpics són els 6 botonets del mòbil. L'organització és que cada botó té un recurs creat corresponent al tòpic i hi ha uns ninotets aquí, vale, que són propostes d'activitats. Vale? Per exemple, jo vull treballar salut digital posant la vacuna i, per exemple, jo me'n vaig a una cartilla de vacunes digitals. Vale? I aquí això ho mirareu amb calma, si no a formació també es mirarà, però que sapigueu que d'alguna manera és per fer la reflexió a l'alumnat, als joves, de realment quina vacuna necessites. Vale? Que sigui com un esquema que us ajudi a dir, mira, tu t'interessa més treballar el tema de la procrastinació, perquè clar, comences a navegar per internet, et passen 3 hores i tu realment què has fet útil per tu, ja no és que sigui profitós o no. Què has fet per tu? Passar el temps, procrastinar. Vale? Llavors, tu poses la vacuna digital de la procrastinació. Vale? Doncs vaig allà i surt el recurs corresponent. És una mena de guia més directa, vale? Com a rutes. Vale. Després, podeu clicar i aquí hi ha idees, això són idees. És que a mi aquesta activitat que has creat no m'acaba d'anar bé, no passa res, ho reconduïu, el que us interessi, però és que us serveixi d'inspiració, de dir, doncs mira, jo treballo amb un grup de joves, treballo amb joves individualment, és perquè agafeu idees de què podeu arribar a fer, vale? O què fareu a partir de que sortiu d'aquí. A part també, aquí teniu un petit símbolo, un símbolo és com un mural, el Manel abans ha mencionat el Padlet és un mural virtual que tu amb un clic vas penjant coses, vale? Doncs això queda una mica més organitzat. Tots els recursos, plataformes que s'han fet servir per crear aquesta infografia interactiva els teniu aquí, tot està aquí, vale? No hi ha res que s'hagi fet servir, que no estigui aquí inclòs. Vale. Abans el Manel ha comentat el Ed Puzzle, jo li deia Ed Puzzle. I, per exemple, nosaltres
hem creat el nostre Edpuzzle o Edpuzzle relacionat amb el tòpic salut digital. Aquí el que s'ha fet és un vídeo de 20 minuts, o sigui, això ho podem treballar en una setmana, en un mes, en un curs escolar, això segons cadascú s'organitzi. Vale? I cada, com heu vist a l'exemple que ha posat el Manel, aquí hi ha uns interrogants, que això vol dir que és un vídeo que conforme es va reproduint va fent aturades, stop. Vale? Fem alguna activitat, un repte, una reflexió i us posaré un petit exemple si la tecnologia ens acompanya. En teoria... A veure... Vale. Com molt bé ha comentat el Manel, l'important és... Ja m'agafa el nerviosisme de... L'important és que sigui motivador pels joves. I ara ens que hem fet, hem creat un vídeo, això he de dir que ha sortit de Netflix. Aviso que això està creat perquè dins de l'aula, dins del centre, cada educador ho faci servir. Vale? Això és per un tema de drets, que no em van deixar fer servir les sèries de Netflix, però jo vaig dir, és per ús professional i no ha de sortir de les parets de l'aula o del centre, però adverteixo que bueno, vaig fer una, amb perdó i sortir a YouTube, una petita trampa, demano disculpes, la responsabilitat serà meva, però que sapigueu que això no es pot fer. Sí que es pot fer, jo vaig a l'aula, vale? Vaig a YouTube, poso, agafo una sèrie de seqüències i ho poso, això sí, però el que no es pot fer és agafar-ho i crear un vídeo. Vale? Llavors, això ho he fet jo, però no es pot fer, no es pot fer d'aquesta manera. Vale? Això evidentment no ens lucrarem amb això, però hi ha una alegalitat i jo m'he agafat aquesta alegalitat. Vale? O sigui, tots tranquils. I ara ens he agafat una sèrie de sèries que en principi la joventut coneix molt bé per tractar el tema de les habilitats per a la vida digital. Vale? Hola, Lacey. Bé, que alegria verte. Igualment. A la situació estan en un ascensor. ¿Qué tal, tortitas? Es una risa, es un gato genial, es lo más. I consulten les xarxes socials per veure a Instagram què penja, no? Perquè no se'n recorden l'una de l'altra perquè s'importen, no s'importen. I miren, i aquesta penja fotos del seu gat, tortitas, doncs li pregunto, vale? És de la sèrie Black Mirror, i llavors a continuació són fragments molt petitets, vale? I surt el tòpic o l'habilitat, en aquest cas, assertivitat digital. Ulls que no veuen, Instagram que t'ho explica. Què pot passar quan converteixes la teva vida en un rotllo gran hermano? Vale? Com diu el rap que ens presentarà el John d'aquí a una estoneta, virtual i real. Vale? Llavors es fa un... Bueno, són activitats, reptes de reflexió per generar debats, i van contestant i van registrant-se totes les respostes, vale? ¿Sigues en Jática? Sí. Y me va muy bien, como me alegro. ¿Y qué te trae por aquí? Es mi primer día. ¿Tu primer día? Trabajo en Black Manhattan. En la última planta, eso es. Buena suerte. Sí, ¿verdad? Qué bien que sigas contenta en Jática. Bueno, no será para siempre. No, para siempre no. Pero por ahora... Por ahora está bien. Por ahora está bien, sí. Claro que sí. Vale, y ahora aquí veiem una típica escena de postureo, ¿vale? I llavors, bueno, és una bona manera de no senyalar a ningú, perquè clar, potser jo faig postureo i em sento senyalada, no? És qüestió de respecte i des del respecte obrir la ment, no? I ara ens aquí continuem amb l'assertivitat digital. Com definiries aquesta conversa d'ascensor? Vale? I així funciona l'Edpuzzle amb un vídeo i vas posant diferents reptes.
per suposat. Dues coses serien, una, no cal fer aquesta activitat en què els alumnes s'hagin de registrar et puzzle. Correcte. És a dir, podeu tenir un grup... No, perquè no és obligatori que els alumnes es registrin dins de puzzle per poder fer l'activitat, perquè això el que podeu fer és agafar l'embed i el podeu incrustar en un site, en una pàgina web, etc. I per tant es pot treballar sense, i que els alumnes responguin, però que tu sense tinguis les dades de cada un dels alumnes. És a dir, per tant, això per un costat. Sí? M'explico o no? És a dir, que es pot fer l'activitat, els alumnes poden respondre, però llavors l'eina no te la registra, perquè els alumnes no estan apuntats a l'aula. I l'altre és, la teva legalitat la podries superar tranquil·lament. Et puges el vídeo des del teu ordinador a Edpuzzle i no cal que el passis pel YouTube. Ho vaig fer ahir sí, però molt. Vaig ser molt legal, vaig escriure a Netflix demanant que jo era usuària, bueno, pago a Netflix per poder visualitzar això, i van dir que no, que realment no està permès. Ho sento perquè és veritat, a YouTube m'ho van capar, vaig provar les dues vies i com que sóc espitozuda, ho vaig provar de la manera que tu acabes de dir. Més que res perquè això evidentment no hi ha ànim de lucre, això no es comercialitza, etc, etc. I bueno, jo ho vaig fer per fer la presentació aquí, que cadascú al seu àmbit professional ho pugui utilitzar. Que al cap i a la fi és el que em van permetre. Molt bé. Gràcies, Manel. De res. I ara ens us poso un fragment més. ¿Ves eso? ¿Conoces a Jeff? Sí, sí. Recordarás a Jeff porque te enseñaría, no sé, la revisión de su primo o algo así. Detecta la diferencia. Estás bebido. Yo soy la diferencia. Es el tío más estupendo del mundo y llego yo y... te callas. Por aclararlo. Solo hablábamos. Pero momentos después, estás como un palo. No sé. No sabes qué hacer estando a su lado. Tu termómetro se descontrola, frío y calor. Esto es una estupidez. No puedes ocultarlo. No completamente. Vale, i ara aquí passem a una altra habilitat, relacions interpersonals digitals. Fixeu-vos que hem agafat les habilitats per a la vida, a seques, i l'hem afegit el concepte digitals, és a dir, tot el que fem a la vida real ho podem traslladar a l'entorn digital. Llavors aquí doncs, proposa hi ha conductes tòxiques que poden afectar la salut digital i presencial, tant de qui la realitza com de qui les consent. Què creus que està passant en aquesta parella a nivell relacional i comunicatiu? Comenta l'actitud dels dos i proposa una alternativa de diàleg assertiu i empàtic. Podeu fer un role-playing. Vale? I llavors, en aquests 20 minuts, teniu propostes d'intervenció, d'activitats, etc. Vale? Observa cómo lo miras. Cuanto menos significa la relación, más inviertes en la bondad. Hasta llegas a obsesionarte por los más nimios detalles, como el grosor del papel de la invitación. Ahora, ¿cómo me miras a mí? Me parece una opción interesante. Ir sin grado. Es una opción valiente. Lo siento, pero yo... Dime que me miras como lo miras a él. No puedes. ¿Y cómo te miro ahora, Liam? ¿Cuál? Vale, i bueno, continua plantejant activitats. Això està molt bé per treballar la violència de gèneres, plural, digital. Vale? I bueno, això són 20 minuts de vídeo amb diferents sèries i com ha quedat molt clar, són materials que atrauen, que motiven els joves i que els convida realment a treballar una sèrie de tòpics que potser d'una altra manera no resulta tan motivador, no? El sistema límbic no funciona, no s'activa. Un altre tòpic és el d'ètica digital, que aquí hem creat un recurs amb la plataforma Genially, que a mi m'agrada molt perquè és una plataforma que a més està molt oberta a les necessitats professionals. Tu pots escriure un mail, estan a Sevilla, si no m'equivoco, pots enviar un mail i dir és que jo tinc aquesta necessitat, m'agradaria crear, jo què sé, un escape room, per exemple, digital.
I llavors escolten les necessitats i a vegades, bueno, moltes vegades, accedeixen i creen plantilles. De tal manera que, com ara podreu comprovar, aquí tenien una plantilla que, bueno, que d'alguna manera nosaltres hem tunejat, hem transformat, però que ens ha sigut més fàcil, perquè això amb el tema temps, que és molt important, que anem una mica de bolits tots, tenim una plantilla, la podem modificar al nostre gust, però ja tenim una base sobre la qual treballar. I aquí amb el tema de l'ètica digital, volem tractar, Zoe, el tema de la identitat digital, vale? És una alumna que ha vingut, que abans ho hem comentat, i aquí es proposen 12 perfils que hem dit qui és qui a les TIC, i d'alguna manera no és perquè cada jove o professional s'identifiqui, ah, doncs jo sóc el gamer, sinó que potser agafo una mica d'aquí, una mica d'allà, i el que convida és a la reflexió de quin tipus d'identitat digital tenim. Vale? Us mostraré tres exemples, per exemple. Agafarem el comunicador. Vale? I aquí, com que són 12 personatges de sèries, o, bueno, ja ho veureu, vale? Descobreix el personatge. De fet, podem jugar. Vale? És un personatge de la sèrie Game of Thrones, Joc de Trons, Juego de Tronos. Pista 2. Mostra grans habilitats de comunicació, sigui qui sigui l'interlocutor. 3. Sap parlar de forma assertiva i diplomàtica, tot i que a vegades pot perdre les bones maneres. Malgrat que els altres el puguin menysprear, és capaç de pensar, parlar i actuar amb elegància. Ens queden dues pistes. Té una alta capacitat d'empatia, sigui com sigui la persona que tingui al davant. I última, és l'amic que tots voldríem tenir a la vida real i virtual. És un és divertit, intel·ligent, capaç de connectar persones amb formes de ser diferents. Fixeu-vos que tot està enfocat d'una manera tot amb continguts digitals, es treballa la intel·ligència emocional, l'autoconeixement, o sigui, tot està pensat perquè realment es treballin les diferents habilitats. Algun osado o osada que sàpiga quin personatge és? Vale? Molt bé. Llavors, Tyrion, el comunicador, no? Dins de cada, no ho faré ara, per simplificar, però porta a un petit vídeo a YouTube per si algú no sap quin personatge és, es mostra tot el que s'ha dit a les pistes, ho puguin veure de forma audiovisual. Vale? Mirarem un parell més de perfils d'identitat digital. Mirarem quan surti l'aventurer. Vale? Pista 1. És un personatge d'una sèrie de llibres gamificats i dibuixos animats. També surt a videojocs, còmics, trencaclosques... Sembla tenir el do de la ubiquitat, és a dir, està present simultàniament a tot arreu. I no es deu ni el wifi. Amb tot el que viatja, el tio no es canvia mai de roba. Aquest personatge té uns anys, eh? Sol portar una càmera per fer fotos, un bastó, un llibre i o estris de càmping. No li deuen agradar els selfies. De fet, fins i tot és difícil trobar-lo a ell entre tanta gent. El seu uniforme és un jersei, com han dit per aquí, de ratlles horitzontals vermelles i blanques, ulleres, pantalons texans i una gorra de llana. Wally, el viatger, vale? I ara ens penseu, això són coses que a mi em sorprenen. És un GIF, busques Wally, GIF, arrossegues, plantes, prou. O sigui, en 10 segons tenim un tio allà fent així, que sembla simpàtic, no? Dic això perquè realment podeu fer moltíssimes més coses de les que us podeu arribar a imaginar, no? De fet, el límit és l'imaginació.
un tercer personatge que aquest m'agrada perquè bueno, estem parlant de, del bonús, de l'aspecte molt positiu de les TIC, però bueno, per equilibrar una mica parlarem del troll. Sí, el troll són aquells perfils virtuals que entren als chats, comencen a emprenyar, a molestar, ¿vale? No és que siguin trolls, sinó, com he dit a la ponència, actuen com a trolls, ¿vale? Perquè això es pot canviar. És un personatge d'una sèrie on surten zombis medievals. Demostra gran habilitat estratègica per aconseguir els seus objectius negatius per la resta dels regnes. Sembla que no té empatia ni escrúpols en les seves accions. Fixeu-vos que estem definint aquesta identitat de troll mitjançant un personatge, no? És una manera més ràpida. Com a líder, porta la fredor i la foscor allà per on trepitja. Al igual que els trolls que poden trobar-se a les xarxes socials, fòrums, etc., aquest personatge pot fer que la nit sigui molt llarga. És un nigromàntic del qual es desconeix la seva veritable identitat i és d'una sèrie que ja han dit, ho he posat fàcil per si algú ha vist Juego de Tronos, és el rei de la nit, seria el troll. ¿Vale? I llavors ens portaria a un petit vídeo on surt doncs, bueno, la, los muertos vivientes, ¿no? Los caminantes blancos, se li diu a la sèrie. ¿Vale? I llavors, bueno, és, navega una mica pels diferents perfils, això dona peu a en què t'identifiques tu, en què no, què t'agradaria, què et falta, tal, no? És una manera de poder indagar dins de la identitat digital de cadascú. Un altre recurs aquí, per exemple, no entrarem per qüestió de temps i perquè així tingueu ganes d'investigar. Aquí hem posat procrastinar, hem creat un símbolo amb una sèrie de vídeos TED, els coneixeu, vídeos molt selectius de temes molt, molt variopintos, molt diferents, des de la transexualitat fins a un cíborg, que és un noi, crec que precisament és, bueno, la seva mare és catalana, que bueno, per un tema neuronal no té la percepció dels colors. ¿Vale? I llavors li fan, sí, per aquí està assenyalant, ha fet el yes, molt bé, sí senyor. Vull dir, és un símbolo apto per a tot el públic. O sigui, hi ha temes, no hi ha tabús, es tracten molts de temes. I el símbolo és el muro virtual que us he ensenyat i veureu que hi ha una selecció. Hi ha una activitat que es proposa als joves que facin el seu propi TED, que això tant es pot fer a una aula com es pot fer a centres oberts o semioberts, no? De dir, a veure, xaval, la teva història, quina és la teva història? Doncs ara faràs un TED de 5 minuts, et graves o fem altres formats que ara us ensenyaré, explicant la teva història o de quina manera podem abordar això. I llavors es proposa una activitat en un ninotet d'aquestos amb el format Elevator Pitch, que si el coneixeu, es explica en un minut, has de vendre en un minut el que vulguis vendre, no? I llavors, amb tot això s'està treballant neuroeducativament moltes característiques que gràcies a les tecnologies podem treballar a nivell de 360 graus. Aquí tenim l'altre tòpic, que és pensament crític. Aquí s'ha creat, si dona temps, s'ha creat un, el títol és I-Museu Hipnòtic, que és una presentació amb la plataforma Emails, que si dona temps després la mirarem, i el que s'explica aquí és maneres de visualitzar les imatges, és a dir, una mica tracta del neuromarketing, és a dir, jo entro a internet i de quina manera
anava a dir manipular, però seré més diplomàtica, de quina manera atrauen la nostra atenció perquè volem consumir segons quins productes. I llavors això és com un tour virtual amb una sèrie d'imatges que posen a prova el sentit crític. Tu veus una imatge, quins estereotips estàs veient aquí, com treballen el tema de la imatge, els colors, la llum, la profunditat, l'enfocament de la imatge, tot això ens està condicionant com rebem la informació. Vale? Ja sabeu, per exemple, als supermercats, no? Les diferents estratègies que hi ha per dirigir-nos a comprar certs productes. Doncs tot aquest neuromàrqueting, d'alguna manera, ho tractem en aquest museu hipnòtic. En el tòpic humanisme digital, aquí hem fet un storytelling que mirem. Mensaje en un pendrive. Querido siempre, no acabo de tener claro si esta es una nota de divorcio, un aviso de homicidio o de suicidio. Lo que sí sé es que no me veo capaz de continuar con esto. Al principio de nuestra relación, recuerdo que tú sabías de mis necesidades y cómo cubrirlas, y yo solía acertar las teclas que tocarte para conseguir encenderte. ¿Era tan fácil convivir contigo? Recuerdo el día que decidiste internacionalizar nuestra red de amistades, lo que te condujo inevitablemente al aprendizaje de algún idioma en el que, a día de hoy, yo solo atino a decir «Hola, ¿qué haces?». Con el tiempo, te apuntaste a cursos mientras yo me quedaba haciendo zapping frente al televisor. Suerte que, en series y documentales, coincidían tus sugerencias y mis intereses. Pero tu proactividad y mi pasividad en nuestro tiempo libre crearon un distanciamiento constante. Tu complejidad se hizo mayor, tus intereses se diversificaron y me di cuenta que para mí eras como un iceberg del que solo se conoce lo que aparentemente se ve. A veces tengo la sensación de que te abrazaré y de que cuando abra los ojos me encontraré otra versión de ti distinta, de la que deba volver a leer el manual de instrucciones. Me paso la vida a salto de mata siguiendo tus pasos, los cuales nunca alcanzo. Lo he hablado con los colegas del centro y creen que sigo siendo la misma persona de siempre y que eres tú quien ha cambiado demasiado rápido. Fíjate la desesperación que llevo, que hasta lo he comentado con alguno de los chavales, y cuál ha sido mi sorpresa, que les ha parecido tan normal que nos falte la chispa. Que comprendían más ellos que yo misma, ¿puedes creerlo? Al hablarles de ti, les has resultado tan fascinante que por un instante me he imaginado que pudieras causarles adicción. ¿Sabes que se han puesto a dibujar un smartphone y lo han escaneado para que tú y yo juntos le demos vida, lo llenemos de retos, de juegos, como si de una caja de regalo Smartbox se tratara? Dicen que si co-creamos, quizás dinamicemos nuestra relación y recuperemos la chispa, para que luego digan que los adolescentes no son creativos. Y la verdad es que todo esto me ha hecho reflexionar y mirarte con otros ojos, porque veo que tienes a partes iguales la misma capacidad de vaciar mi propia vida como la de llenar la vida de otras personas. ¿Tanto poder tienes? Así que aquí me tienes con un lío en mi cabeza tremendo. No sé si cambiarte por un MacBook, acabar con tu sistema operativo o con el mío, antes de que explote nuestro sistema emocional. En cualquier caso, no puedo olvidar la de momentos que hemos compartido. ¿Cómo cuidé de ti cuando te atacaron los troyanos y gusanos? ¿Cómo me entretenías cuando debía guardar reposo en cama? ¿Cómo me picaba contigo porque siempre sabías más que yo? ¿Y cómo de pesado te ponías cuando tenía que establecer contraseñas y ninguna te parecía lo suficientemente segura? Contigo no me sirve aquello de tú eres tú y yo soy yo, porque todo lo que haces es en simbiosis conmigo misma. Así que, ¿cómo puedo culparte a ti de nada? Tú pones los medios y yo decido qué hacer con ellos.
Ahora me doy cuenta de que juntos hemos construido puro humanismo digital. Tú lo sabes mejor que yo, que trabajas de confidente y mediador de los seres humanos de todo el planeta. Eres testigo de cómo nos tratamos a nosotros mismos y a los demás. Eres el observador del ciberespacio, el espejo de las estupideces y aciertos de cada uno de nosotros, aunque muchos se empeñen en señalarte como el problema. Por eso he tomado la decisión de conectarte la batería para que sigas teniendo autonomía. Y mientras decidimos qué hacer con nuestra relación, vayamos a la reunión con el equipo Educatip para co-crear la infografía interactiva Tens un TIC amb les TIC. No quisiera defraudar esos chavales que me han hecho recapacitar. Con amor, hasta que la obsolescencia programada nos separe. Això ho pot fer qualsevol. La idea no és que els professionals creeu recursos i recursos. La idea és que sigueu facilitadors als joves i pugueu treballar amb ells i que ells facin tot això. És a dir, això és una narració, no és transmèdia, és una narrativa digital, també està l'opció narració transmèdia, és a dir, que ells tinguin dins del seu llenguatge digital, la manera de poder expressar-se. Perquè hi ha molts de professionals que em comenten, però és que clar, no tenim temps de fer tot això. És que no ho heu de fer vosaltres. Heu de conèixer que es pot fer tot això, arribar i dir, mireu, teniu una setmana, un mes, tres mesos, el que duri el programa educatiu, per fer això. Has de fer un storytelling explicant X, no? Si el teu talón d'Aquiles quin és, doncs ho has de fer. Tens l'Animaker, que és una plataforma, no has de pagar res, només necessites connexió a internet, que no tens perquè el teu entorn familiar tal, doncs t'habilitem un ordinador i ho vas fent mentre duri el programa. Ara no estava pensant en un centre educatiu, sinó més de cara a justícia, no? de menors. Llavors, no us quedeu amb la idea de uah, he de fer tot això. Això realment... ho veieu, però és a nivell d'usuari. És a dir, això s'ha fet pensant en no som experts de res. ¿Vale? Això és viable i queda molt, molt cuco, no? Queda molt, molt visible realment. I l'esforç és això, o potser compartir-ho amb l'alumne o amb l'usuari, de dir, mira, jo et plantejo això, tu fas allò. ¿Vale? I per últim, com a petita mostra, en honor, en aquest cas, bueno, a les persones que han fet possible això, les persones que també em van contactar, s'ha creat un còmic, ¿vale? Els TIC Men, que ve una mica dels X-Men, no? De la saga d'aquestes pel·lícules, doncs els TIC Men, TIC Woman, i això és un còmic amb una història de joves que han delinquit. Per què han delinquit? La història és, bueno, un virus que es cola pels dispositius mòbils, que afecta el cervell, i quines són les conseqüències. I llavors són tres històries paral·leles de tres joves amb diferents delictes o ciberdelictes. I llavors ja ho mirareu, ¿vale? Al final hi ha un desenllaç, clar, hi ha una sèrie d'actes vandàlics en diferents maneres i es troben tots que, clar, que han d'explicar, bueno, què ha passat, ningú sap d'on ve aquest virus, però es proposa un programa educatiu que han de, d'alguna manera, transformar la seva actitud en una actitud favorable per la societat. Si han delinquit d'una manera, doncs quina és la contrapartida, quina és la compensació del que has fet.
I llavors hi ha un desenllaç que no us vull explicar, ja ho mirareu, cadascú troba la seva manera. Per exemple, hi ha un grup de noies, vale, que està inspirat en la sèrie Vis a Vis, que no sé si la coneixeu, algú? Coneixeu, vale? I ara, com que he posat un personatge que es diu Zule, que no és Zulema, és Zule, vale? I llavors elles el que fan és bullying o ciberbullying i acaben creant un grup de WhatsApp de suport per totes les víctimes de bullying i bueno, veureu que és un còmic amb un desenllaç de cada una de les històries. I el còmic acaba dient el segon capítol i els següents els pots escriure tu i es convida a, si no et va el storytelling i et va més el còmic, ho fas, diguem-ho, amb un còmic. I dono, bueno, ho deixo aquí, veureu que hi ha moltes, bueno, hi ha sorpresetes, i ara poso, et sembla bé? Sí? El Jon us presentarà un recurs perquè d'alguna manera els joves quedin també retractats en aquest treball col·laboratiu, que és el rap. Vols això? Preferiu que comenci a parlar i suelte el rotllo o veiem el vídeo, a lo millor, i després ho podem desenvolupar una mica més. Jo crec que ho farem al revés. Mira. Cuando le suena la alarma, no se lava la cara, lo primero es el WhatsApp. Estás enganchado, eso me dice mi madre, pero ella no levanta el cuello de la tablet. Compórtate en la red como lo harías en la calle. Internet, el nuevo mundo de facilidades. Xavi es fan de youtuber, dices el más grande, y no valora al colega que le echó un cable. Instagrams, quiero like, ser popular. Muchos cash, mi vida entera en la red social. Si hice un discrash, tenía ganas de ligar. Se cagaron en su sin identidad. Mundo real de verdad, a veces muy loco. Quiero compartir cada día, subir fotos. Siempre controlando si su amiga está en línea. Quizás te perdiste una historia muy bonita. Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? ¿Crees que nada iba a pasar? Pero eso que subes también es de verdad. Virtual, irreal, virtual, irreal. Virtual, irreal, virtual, irreal. Entro al bar, dame el wifi, quiero que me des la clave. ¿Quieres algo más o con eso ya te vale? Me dicen no se acaba el mundo sin el móvil. Dicen que todo bien si no subo stories. Si te hace el doble check es que lo ha visto, pero no contesta porque tenía un imprevisto. O es que no quería de nadie, somos esclavos. Si es tan importante, pégale un telefonazo. Cuidado con lo que subes, protección de datos. Contarles lo que hiciste, llamaste chivato. Fuiste a bailar sin soltar de la mano ese smartphone, grabando vídeos todo el rato. No es que esté mal, pero no era necesario convertir tu vida en un rollo gran hermano. Conocí mucha gente por redes sociales y luego dale en persona, muestra lo que vales. Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? Virtual, irreal, virtual, irreal. ¿Cómo? ¿Crees que nada iba a pasar? Pero eso que subes también es de verdad. Virtual, irreal, virtual, irreal.
Bueno, jo em presento, sóc el Jon Martínez i bueno, sóc avui la cara visible del que és el videoclip, del que és, com ha dit la companya Patricia, seria la part més que encara està en formació, bueno, que tothom estem en formació realment. També he de dir, hi ha alguns profes que han sigut de, bueno, que m'han donat a mi classe, jo estudio educació social, realment això, si no hagués estudiat educació social, es podria fer. Per què? Perquè al final és la motivació de cadascun. A mi ningú em va ensenyar, no vaig anar a classes de música, el meu company sí que va fer una petita formació de vídeo, però hem après a partir de tutorials, pues a partir de molts recursos que hi ha a internet, que són gratuïts. També he de dir que aquest vídeo sí que és l'única part que no seria gratuïta, perquè perquè tot vals un diner, no? Si vols fer un resultat una mica professional, pues t'has de gastar calés. Però també he de dir que al final és temps i que si no aprens d'una forma, pots aprendre d'una altra. Vale. La idea de la història és d'un noi que es diu Xavi. També he d'agrair als companys de l'obra de teatre Maxine Love, que són tots els nois que surten i noies, que surten en el vídeo. I la idea va ser que, bueno, em vam reunir perquè al final la gràcia d'aquest projecte és la retroalimentació entre tots, no? Jo he après de la Claustre, jo de la Patricia de mi, al final tots, el Jordi... Al final és un equip, que el que no sap una cosa sap una altra i el que no la sap s'ha preocupat d'investigar, d'aprendre. I és el més important. Pues bueno, em van reunir i van parlar de les preocupacions que hi havia a les aules i a l'educació no formal, que podrien ser diferents aplicacions, no? Per exemple, comencem i parlem de se levanta a la mañana, no? Lo primero es el WhatsApp, que jo sóc el primer que ho fa. També és una autocrítica en moltes parts, no totes, perquè si no estaríem una mica... Està tot molt portat a l'exageració perquè pels adolescents sigui més visual i per no tan adolescents. Després parlem, per exemple, d'una altra aplicació que és el Discrash, que bueno, els utilitzen els joves, és una aplicació en el que et comenten a tu de forma anònima, pot ser de forma també amb un logo, no? Amb un login. I també parlem d'Instagram, que al final Instagram és el que està, el que es diu ara que està més pegat, no? És el que tothom utilitza. I parlem, pues, per exemple, d'Instagram, parlem de les stories, que al final, a veure, a mi també jo alguna vegada surto, em faig una història, però que això està bé, si el problema no és l'eina, la finalitat és el problema no és l'eina, és com la utilitzes. Fas una història molt bé, molt guai, postureo, a tothom li agrada, no? Però no facis 80 i disfruta d'una mica o gaudeix de la teva companyia. El doble check, pues igual. El tema no parla que... Dice... No me'n recordo ara. Mira que l'han... Sí, és que l'ha visto, però no contesta perquè no tenia un imprevisto o no li apetecia. Si te importa algo, la llames. I en la situació sale... Bueno, yo parlo castellà, català. En la situació sale que està caminant per la Rambla, no? I se choca con dos chicas que quién sabe, a lo mejor, yo qué sé, una sonrisa y ya te vas contento. Pues no, está ahí això, un tecno zombi. I no sé, és una mica hem tocat això també, sense el mòbil no s'acaba el món. L'obsessió del mòbil, perquè al final els nois potser utilitzen el mòbil no estan motivats, però jo avui he al·lucinat la quantitat de coses que es poden fer, no? I jo soy generació Z, jo tinc 23 anys. I a mi, sobretot a la universitat, em venia una cosa que jo deia, si és que és molt bonic, però és utòpic, però avui he vist que no és tan utòpic. Ja ho he anat veient, però avui sí que ha sigut la realitat de dir, bueno, esto es, te poses a fer, aprens amb diferents persones, al final arribes a una situació que dius, pues mira, aquest home si hagués estudiat informàtica igual estaria a la NASA, jo què sé, a lo millor no, no sé, jo he al·lucinat i tampoc
és que cregui que, no sé, que estic massa endarrerit, perquè jo al final, jo treballo també amb adolescents i moltes cops, pues, dic, estic una mica més avançat de l'edat d'ells, però compartim bastant, no? Bastant gustos, tendències, no sé, estic una mica en el seu món. Però avui he vist que el mundo es infinito, no? I bueno, jo només, pues eso, vaig fer el vídeo amb tot el carinyo que hem pogut. El vídeo l'ha fet un company que es diu el Chico Granate. Final, mira, és company meu de tota la vida i bueno, vam començar a fer rap fa 10 anys i mira, ell fa ara vídeos. Bueno, ja al final rap faig, però jo sóc educador social i estic a punt d'acabar. I bueno, no sé, si voleu preguntar, jo crec que seria el més, perquè ja poc hay que decir. Poseu el vídeo, podeu fer dinàmiques, podeu parar-ho, analitzar-ho, la lletra, la cançó, el, no sé, té moltíssim d'ús. Tampoc volíem fer res, donar una pauta de, venga, dinàmica, no? Objectius, desenvolupament, no? Aquí cadascú pot fer el que vulgui, perquè al final jo m'he portat aquesta temàtica al meu terreny, que no les tenia totes tampoc, va ser una mica, bueno, anem a provar. Pues al final això, si tu vols treballar-ho a l'aula, fora de l'aula, té molt de joc. I bueno, si us ha agradat, molt bé, i si no, pues... Lo siento. Ja havia quedat bé, no passis ara. Tinc una... Ara has de saber a què serveix això. Tinc un amic que treballa amb nois discapacitats i fa coses amb fusta. Vaig dir, mira, una cosa molt senzilleta, però que sigui interessant. A veure si saps què és. És per tu, eh? Ensenyo, és una fusta i si us fixeu només té una ratlla. Home, per exemple, sabeu per què pot servir? Sí. Si teniu un videoclip i el voleu mirar... Molt bé, jo tinc una però no està tan xula com aquesta. Doncs au, per tu. Felicitats. Moltes gràcies, eh? Molt bé. Molt guai, doncs mira, jo treballo en un centre d'acollida de la Mercè i aquesta tarda li portarem els nois i sempre treballem amb el mòbil, amb els USBs, amb els ordinadors, que no tenim massa capacitat, però sempre intentem acompanyar-ho. Moltes gràcies. I bueno, ja està, no? Gràcies. Molt bé, gràcies. Deixem pas a la Claustra, que ens explicaran de la... i la Bujra i la Puri, que ens explicaran la proposta per la COP de l'any que ve. L'última part hem intentat fer-la molt relaxada, però de fet tota la jornada ha estat molt relaxada i molt divertida, amb punts divertits. Per tant, ara ha quedat divertit que em diguessin és ara, quan m'havia de seure a la taula, sí, és ara. Bé, nosaltres volíem intentar que arribéssiu en un moment de clímax, en un moment de dir que guai, això, estamos entusiasmados, això de la COP, jo voldria participar, bueno, pues ese es el momento que nosaltres estàvem esperant. Nosaltres, ja ho ha explicat el Jordi, fa 2 anys, la Busca i jo ens juntem, comencem a parlar amb un altre company que avui no hi és, el Lluís, que no ha pogut venir, i ens comencem a animar i entusiasmar en fer coses, de fet quan ens juntem som perillosos, i ens animem a fer això, a fer aquesta comunitat de pràctica, comencem a pensar la idea, comencem a pensar que volem fer alguna cosa de tecnologies. S'ha acabat això i llavors quan s'ha acabat aquesta comunitat la diferència amb altres grups és que una comunitat de pràctica té inici i té acabament. El que volem és generar producte, no, com ho has dit, Patrícia?
recurs, generar recurs, i quan el recurs està acabat, la COP s'acaba. Clar, quan la COP s'acaba va ser un oh, ¿y ahora qué hacemos? ¿Qué vamos a hacer? I vam dir, doncs fer-ne una altra. Generar un altre COP. Què volem avui? Doncs avui volem explicar-nos molt breument quina és la volada o quina és la idea que tenim al cap d'una propera COP que va sorgir sobretot de Puri, que jo suposo que diràs alguna cosa, ficaràs... I amb un tema totalment diferent. Per tant, tots i totes esteu convidats i convidades, busquem gent entusiasta, és a dir, us busquem a tots vosaltres, i el tema que nosaltres hi estem donant toms al cap és la dignificació de la feminitat, o la dignificació de la dona, i de moment li hem posat un títol a la COP, aquest era educatiu, li direm COP digna, després dignificació de la dona, allò que a tu t'agrada fer jocs de... A partir d'aquí, la COP és qui mana i anirem cap a una línia, anirem cap a una altra. Nosaltres fem una primera proposta, que és treballar amb això, treballar d'aquí. També tenim una petita idea de quin recurs podríem generar, però també us he de dir que això és una característica de les COPs. Nosaltres proposem una idea i després ve la Patrícia i no es la canvia. Va. Perquè inicialment nosaltres a la COP volíem crear una exposició. Una exposició per parlar dels problemes que donaven les tecnologies. Arriba la Patrícia, ens obre tot un món i diem que problemes, oportunitats. I a partir d'aquí apareix això. En aquesta COP, què ens ha sortit o quina idea, sobretot des de Puri, des de Patrícia? La idea és crear una exposició, jo estic de guerra amb les exposicions, antes quería crear una, otra, però una exposició una mica diferent, una exposició viva. Això què significa? Que els plafons seran persones. I aquestes persones, mitjançant la tècnica aquesta que s'ha explicat de l'elevator pitch, és a dir, en 60 segons, l'alumnat o les persones a qui dirigim aquesta exposició aniran passant, arriben amb un plafó humà, aquest plafó suelta la suya, sobre algun tema que estigui relacionat amb la dignificació de la feminitat, van passant pels diferents plafons i després, no sabem encara com, perquè això és el que entre tots i totes farem, s'anirà creant una guia per poder treballar això. Idea inicial. Què se necessiten? Entusiastes. Necessitem persones que tingueu ganes, que no us faci por, pues eso, yo era de la generación Bolivic, no soy de la Z, yo soy de Big Naranja, Big Cristal, però és perdre una mica la por de dir, pues què va passar? Jo a l'ordinador, quan vaig descobrir que no petava, vaig pensar, calla, se puede, aunque el otro día me cargué el sistema operativo, però no passa res, te l'arreglen. Per tant, busquem gent que tingui ganes, que tingui moltes ganes de participar amb nosaltres, de fer coses amb nosaltres. Tots i totes qui esteu interessats, aquí Adrián passarà després amb un full, us apunteu perquè puguem contactar amb vosaltres. Farem una primera reunió, us explicarem el què i allí vosaltres decidiu si sí, si no, si puedo, si no puedo, com me puc comprometre o com me vull comprometre. Ja us he explicat al Jordi que ja dintre d'una COP hi ha molts nivells. Hi ha persones que intentarem ser-hi a totes, hi ha persones que diran jo amb una part sí, jo com expert, jo com experta, per tant, possibilitats mil. Us convidem a que vingueu. Hi ha lloc per tothom. Sí, sí, si no ja el buscarem. Ja demanarem alguna sala gran o el que sigui, però teniu cabuda tothom i no importa de quin àmbit veniu, perquè aquí estem representats diferents àmbits, que l'únic que teníem en comú és que treballàvem amb joves. L'experiència molt enriquidora, l'experiència s'ha de provar. Alguna vegada és una experiència molt enriquidora, però són persones professionals que treballem amb adolescents i joves completament d'àmbits completament diferents, i és molt enriquidor i és un aprenentatge realment, no? Perquè el meu punt de vista no és el mateix que la Claus, o la Puri, bueno, i llavors això entre tots es poden fer coses molt xules realment, i us engresco tots i totes. Per descomptat. Sí. Podem participar professionals, però evidentment també nosaltres ja ho heu vist, hem intentat que participi alumnat. I de fet, no ho hem dit, però ja que som aquí, s'ha de dir,
La caràtula està feta per un alumne del Comte de Rius, per l'Alison. El bé s'ha de dir, no? Ja que som aquí, també se li ha de reconèixer. Sí, sí, sí. Bueno, jo, per part meva, no tinc res més. La idea era que us entusiasméssiu, que tinguéssiu ganes de dir jo m'apunto, Adrián, jo, trae, venga, què tal? Espero que ho hagi aconseguit. No sé si voleu preguntar alguna cosa més, o si no, ja us dic, la gent que esteu interessats i interessades, farem una primera reunió i explicarem. Digue'm. Vale, això és el que marca, no m'ha sortit la paraula, ara m'ha sortit, la COP és sobirana. És dir, quan nosaltres plantegem el tema, nosaltres a partir d'aquí marquem la cronologia. Per exemple, pot ser una cronologia de 6 mesos, pot ser una cronologia d'un any. En el nostre cas ens vam entusiasmar tant que hem estat 2 anys, perquè veiem que el producte cada vegada sortia millor i vam dir vinga, va, una miqueta més, vinga, va, una miqueta més, a veure si es pot anar millorant. També no tingueu por, perquè hi ha molta gent que em diu no, si jo encantada de la vida, però si nos tenemos que reunir cada setmana va ser que no, no patiu. El que és la vessant presencial, intentem que sigui cada mes i mig, cada 2 mesos, i intentem fer molta feina virtual, ja que tenim les eines, molta feina a nivell virtual. Això sí, tindreu un parell de corconets que us anirem recordant que dijimos que se tenia que fer no sé què, que ens diuen els ser moderadors, alguna cosa d'aquestes, no? Que anem recordant una miqueta què s'ha de fer. Però, si tu, per exemple, em dius, mira, a mi això m'entusiasma, m'encanta, però no podré arribar al 100%, però puc fer això, benvinguda. Tots i totes sou benvinguts, perquè una de les coses que m'ha après a la COP, almenys jo, és que jo puc ser molt bona professional, no tinc abuela, puc ser molt bona professional, però si m'ajunto amb molts bons professionals, la meva feina augmenta en qualitat, no us ho podeu ni imaginar. Per tant, quanta més gent siguem, més bo serà el producte. Per tant, si algú em diu, mira, jo només podré col·laborar amb tu si és que tirem endavant aquest producte que us deia, doncs fent un elevator pitch d'un dels que parlarà sobre un tema que a mi fantàstic, perquè quanta més gent siguem, de veritat, molt millor serà el producte. No sé si teniu alguna... T'he contestat? Vale, vale. Alguna pregunta... Doncs, si no, tu vols comentar? Val, doncs llavors, ara ja donarem pas per fer la cloenda de la jornada, que ens sobrarà temps i tot.